més de la meitat dels quals han nascut fora de la vall. És l'únic lloc d'Occitània on la llengua és reconeguda com a oficial. Sovint els catalans pensem que la llengua, la cultura occitana va morir a Moret amb el rei Pere el 1213. No, la llengua i la cultura occitana comencen el declivi, diguem-ne, realment fort a partir dels anys 50, anem a dir després de la Segona Guerra Mundial. I això es deu a la pressió psicològica i a la interiorització de la vergonya per part diguem-ne, de les institucions franceses, bàsicament l'educació nacional. En dit patoès, en amagar pronom vertader la langue, segur abaixen la langue. El que havia d'un dit humut de patoès se votava, era obligat de prendre el bonet d'aso su cap. I el que havia el bonet d'aso el darrer anava a casa, dap el bonet d'aso su cap. En el domini gairebé absolut del francès s'obren en els últims anys petites escletxes. A Pau, cada matí, Ràdio País ofereix la seva programació en occità. De totes, el vostre jornal, el que ho és de jornal, País Matí que comença, que tinc un venir avui. La llengua és minoritària, gairebé oculta, però present. En moltes famílies s'ha perdut la transmissió de la llengua als fills. Eva només ha sentit parlar francès als seus pares. A la seva mare ja no li van transmetre l'occità. Els avis encara el parlaven. L'occità havia passat de ser una llengua de cultura a Europa a ser considerat com a patuès, una parla pròpia només de camperols ignorants. Els avis van pensar que el francès era l'única llengua que podia garantir un futur a la mare de l'Eva. Per nosaltres no era pas l'occità, era el patuès, amb tot el que per nosaltres tenia de pejoratiu quan es parlava de patuès. El sentíem parlar quan hi havia esdeveniments, com la matança del porc i coses així. I també era la llengua dels renecs i dels insults. Els ho havien dit tantes vegades que no parlessin patuès. La meva mare m'explicava que els renyaven, que els castigaven si el parlaven a l'escola. Tenia un oncle que parlava també molt l'occità, que telefonava en occità. Jo sé que li deia, telefones a l'estranger quan parlava en occità. Per a mi era de veritat una llengua que no era d'aquí. I fins i tot era una llengua una mica estrangera. Ella està apassionada per l'occità. Està apassionada per tot el que és antic. Però abans que res, penso que ella se sent francesa. Eva, de petita, sentia parlar els avis, li ensenyaven cançons i es va interessar per aquella altra llengua que no li parlaven els pares. Aquest any acabarà filologia occitana. Em sentix occitana. E que pramo d'acò que partia que era Cruz, donc la Cruz dos Contes de Toulouse, et qui symbolise l'occità de la sua globalitat, qual que sia. Et entendiu que un meia d'afirmar al món que soy occitana. Volem ajudar els bretons, els bascos, els catalans, els aragonès, etc. Salvem la llengua a nostre, que servirà d'exemple. David Grosclot parla a la classe de l'Eva de les possibilitats de treball en occità. L'occità a la universitat era impensable fa pocs anys. David és el director de La Setmana, l'únic setmanari d'informació general en llengua occitana. 500 anys de repressió lingüística organitzada, 200 anys de pressió ideològica, 150 anys d'escola, 50 anys de televisió monolingüe. El resultat que hi ha un miracle, me sembla que és un miracle, si la llengua occitana hi encara viva. A La Setmana els han denegat les subvencions del Ministeri de Cultura a la premsa regional setmanal perquè s'exigeix que sigui redactada en francès. Venen La Setmana per subscripció, dirigeixen també Ràdio País i publiquen Plomallung, una revista infantil en occità, euskera, bretó i cors. Tenen ajudes d'entitats regionals i de la Unió Europea. Hi ha el voluntarisme, la mobilització. Hi ha també l'arribada d'una generació qui n'a pas justament en cap l'idea de la vergonya de la llengua. Veleu que hi ha una generació qui ne coneix pas la llengua de façon qualitadosa com els grans, com els vells, més que hi ha la voluntat de la recuperar i qui ha perdut tota l'imatge negativa de la llengua. Un grup d'estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona que cursen llengua i cultura occitana viatgen a Pau. Al castell els fan una visita guiada en occità. És la primera vegada que es fa en un museu nacional francès.
El Bearn es va mantenir independent fins a finals del segle XVI, quan el seu rei, Enric IV, va passar a ser rei de França. Occitània mai ha estat una unitat política ni administrativa. El seu territori va ser incorporat a la corona de França per trossos i en diverses èpoques. La llengua ha viscut evolucions diferents. S'ha dialectalitzat i ha estat arraconada pel francès. Les coses estan canviant. Aleshores, en aquest moment, no podem més que ser optimistes, malgrat que veiem que tot està molt malament, perquè fa 15-20 anys ningú hagués dit que l'occità podria estar als nivells d'utilització de la llengua i de representació cultural que està avui a la universitat, a les calandretes o fins i tot en els medis de comunicació. La transmissió oral de l'occità en la família s'ha reduït en les 3 últimes generacions fins a posar la llengua en perill d'extinció. Els que passen la llengua als fills són ara una minoria de la població d'Occitània. Joan Francesc Tisné és músic. Intenta viure en occità tant com pot. Va rebre la llengua dels pares i la transmet al seu fill Jordan. Non, monsieur. Il n'est pas això que he escrit aquí. Ok, pas des problèmes. O meu argumento está em acordo a più me diz que é normal que os meus mainadis assim escolhidos em occità. Só que a resposta primeira é que o direito elementar que é e que pense que o mundo pode compreender aquest dret. La mare de Jordan va ser educada en francès pels seus pares, tot i que tant ella com el seu germà havien demanat que els ensenyessin l'occità. La polèmica de la llengua a utilitzar amb el fill encara la continua amb la seva mare. Minha mãe, que tostem, que em diz tostem, a que ser tot aquest combat, a que ser, eta que está desesperar os teus mainats, que duden tenir la sua pròpia mãe dizer cosa tal, que eu que transmeti que encara els meus mainats que em van patir. Diumenge va aprendre de gran l'occità, però no té dubtes amb el fill. Com cada matí l'acompanya a la calandreta de l'Escar. Les calandretes són les úniques escoles que fan immersió en occità i tot l'ensenyament en aquesta llengua. Plantegen, a diferència de l'escola francesa, un plurilingüisme precoç i la transmissió dels valors de la cultura occitana. Que quand troba os nomes que mancam aqui, souvent os parents que són pas capables de parlar la llengua, de la transmetre perquè l'han pas coneguda, aquells parents demanden a l'escola de fer el treball, mais la llengua bairana, la llengua maternelle, com dicen en francès, jo penso que és pas la llengua que parla la mai, mais que és la llengua que la mai vol que el mainat conesca. Només un 30% dels nens i nenes d'aquesta escola parlen la llengua d'oc a casa. Les calandretes atrauen pel projecte pedagògic. Són escoles petites i participatives. Van néixer fa poc més de 20 anys com a associacions de pares que defensaven la supervivència de l'idioma. Havien de fer-se càrrec de totes les despeses durant 5 anys. Ara són 40 escoles i prop de 2.000 alumnes. Una activa minoria. És un moviment social de ciutadans que se són avisats que l'estat francès fazia parés, volia pas refar e al contrari ensajava de tugar la llengua occitana, de far morir la cultura occitana e los parents aquells han decidit de prendre leur destí en mà e de crear escoles respectuoses del país. A Queres Muntanyes, l'himne oficiós d'Occitània, ressona al Cirdoc de Besiers. La 5a promoció de futurs mestres de calandretes és apadrinada per Robert Lafont i portarà el seu nom. Robert Lafont ha estat durant molts anys una referència de l'occitanisme. Professor universitari, escriptor i polític que va arribar a ser candidat a la presidència francesa en nom de les minories de l'Estat. Et sabes, com dizia el mestre d'escola, que ho és pas brave, un cop de bret. Sortim de la nit absoluta. Jo crec que les possibilitats no sols de la llengua, sinó també de tot el conjunt social, geogràfic i social d'Occitània. Jo crec a l'existència d'un espai que es veurà molt més clar després de l'estat-nació,
que ha estat acabant-se amb l'integració europea, amb l'economia